Hola, bon dia. Avui anem a repassar l'accentuació en valencià. Com sabeu, en valencià hi ha dos tipus d'accents. Primer, tenim l'accent obert, que si us fixeu és un accent que mira cap a la dreta. Per altra banda, també trobem l'accent tancat, que aquest mira al contrari, cap a l'esquerra. Aquest accent, l'accent tancat, és l'accent que normalment col·loquem en castellà. Quan col·loquem cadascun d'aquests tipus d'accents? Doncs bé, anem a veure. Recordem, l'accent obert sempre anirà a la vocal A, com per exemple la paraula sofà. L'accent tancat sempre va amb la vocal I, com per exemple la paraula pingüí, que s'accentua a la I. També podem trobar l'accent tancat sempre a la U, com per exemple la paraula núvol. Però hi ha certes vocals que poden portar tant l'accent obert com l'accent tancat. Anem a veure quines són. En primer lloc, la vocal E. Pot portar l'accent obert, per exemple, en la paraula ciència, o també pot portar l'accent tancat, com per exemple en la paraula cafè. Com podem distingir si aquesta E necessita l'accent obert o necessita l'accent tancat? Doncs fixant-nos en com sonen cadascuna de les Es. No és el mateix la E de ciència, que sona amb la boca oberta, o, per exemple, en la paraula cafè, la E la diguem amb la boca més tancada. Per això, amb la sonoritat de cadascuna d'aquestes vocals, d'aquesta vocal, doncs podem saber si la lletra E la pot dur oberta o tancada. Per altra banda, també tenim la O, que la O podem posar-li l'accent tant en l'obert com en tancat. Per exemple, no és el mateix la O d'història, que sona amb la O oberta, amb la boca oberta la diguem, que l'accent a la paraula cançó, que aquesta és una O que fem amb la boca tancada. Per això hem d'estar fixant-nos molt en quina és l'obertura de cadascuna de les vocals. Anem a repassar quins tipus de paraules hi ha segons la síl·laba tònica. Anem a posar 3 exemples. Comencem amb el primer. La primera paraula és pantaló. Si la separem per síl·labes quedaria pan, ta, lo. Per tant, la síl·laba tònica o la síl·laba que sona més fort seria lo, la última síl·laba. D'acord? Per tant, totes les paraules que tinguen la síl·laba tònica a la última síl·laba, diguem que són agudes. Un altre exemple. La paraula estrela. D'acord? Estrela. La síl·laba tònica, si us fixeu, està a la penúltima síl·laba. I per això totes les paraules que tenen la síl·laba tònica en la penúltima síl·laba diguem que són planes. I per últim tenim la paraula música. Música. Si us fixeu, la síl·laba tònica està a l'antepenúltima síl·laba. Per tant, aquest tipus de paraules es diuen esdrúixoles. Quines són les regles d'accentuació tenint en compte tant els tipus d'accents com el tipus de paraules? Doncs bé, primer tenim les paraules agudes, que, com sabeu, les accentuem quan la paraula acaba en vocal, vocal més S, as, es, is, os, us, en o in. En canvi, les paraules que són planes les accentuem quan no acaben en vocal més S, as, es, is, os, us, en o en in. I les esdrúixoles, com a castellà, sempre s'accentuen, siga quin siga el seu acabament. Espero que us hagi servit aquest vídeo i que practiqueu molt amb l'accentuació en valencià. Adeu!